Avui ha rebut la visita de la Mundeta. Feia uns 3 mesos que no en sabia res i, com sempre, gràcies a les gestions de mossèn Josep, s'han pogut veure un ratet. Amb 4.000 dimonis no hi prou batre, pensa en veure-la. Li ha fet l'efecte que camina una mica més encorbada. Criar 4 fills i apuntalar la casa amb el tros mig erm ha de ser molt dur fins i tot per a una pagesa de 25 anys tan endurida com ella. Sort que ha vingut a Lleida amb la tartana del Ginio de Cal Minguerecho. Després d'aquella desgràcia, ell i la seva dona, la Bepa, són dels pocs veïns que la continuen tractant com si res. La majoria de la gent la mira com si estigués empestada, sense ni mica ni molla de compassió per les criatures. I això que la gran, l'Antonieta, amb prou feines arriba als 5 anys. Quan li claven alguna mirada o li fan algun rebuf, s'encongeix com una cuqueta. Per això ja fa un temps que va prendre el determini que quan ha de rentar la roba se'n va al safareig del camí de l'Embut, en comptes del que hi ha al costat de la plaça. Hi va quan és negra nit, i a l'hivern encara es fa més dur, perquè allí hi ha més gel per trencar i els penellons de les mans s'encarmenten d'allò més. Avui us vull presentar Carrer Galera 5, d'Antonieta Jarne. És el primer llibre que l'Antonieta, l'autora, s'endinsa en escriure amb novel·la. Fins ara sempre havíem llegit l'Antonieta dins de la història, però és la primera vegada que, amb les seves vivències familiars i amb els seus coneixements del segle XXI, de la història del segle XXI, l'Antonieta ens porta una història de 5 generacions, des del Cogul fins al carrer Galera de la ciutat de Lleida. Coneixerem la història de 5 generacions, les seves vivències, però a més, l'autora ens aporta amb la seva prosa, lleugera i elegant i exquisita, els coneixements que ella té com a historiadora del que va passar, el context històric del segle XX en les nostres terres. Només us puc dir que el llegiu perquè hi gaudireu i us ho passareu molt bé. Bona lectura!